Molt bona nit. Avui fa exactament un any que l'expresident de l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Sánchez, i el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, van ingressar en presó preventiva acusats d'un delicte de rebel·lió per la concentració del 20 de setembre davant la Conselleria d'Economia. Ara estan a la presó de Lledoners, a l'espera de judici. Avui a aquesta hora s'han organitzat concentracions a diferents punts. Una d'elles a la presó d'en Mas d'Enric, al Catllà, on recordem hi ha també en presó preventiva l'expresidenta del Parlament, Carme Forcadell. Àlex Alonso, ja ha començat? Doncs a punt està de començar aquest acte, aquesta concentració aquí a les portes de la presó de Mas d'Enric, al Catllà. Més de 300 persones es donen cita ara mateix aquí a les portes de la presó de Mas d'Enric, convocades per l'ANC, per Òmnium Cultural i també pels partits polítics independentistes. De seguida tornem a la presó de Mas d'Enric, al Catllà, per seguir en directe aquesta concentració que, com deia l'Àlex Alonso, està a punt de començar. Tenim altres titulars del dia, altres titulars d'aquesta jornada, i el primer passa per una dimissió. Dimiteix el regidor de la CUP a l'Ajuntament de Tarragona, Jordi Martí, per motius laborals. Dijous compareixerà davant dels mitjans de comunicació i la formació dirà qui el substituirà. El següent a la llista és Marc Ferrer. Tarragona es consolida com la ciutat catalana fora de l'àrea metropolitana de Barcelona, que acull més gravacions cinematogràfiques al llarg de l'any. Avui farem balanç amb la Tarragona Film Office, que renova imatge per aprofitar els resultats dels últims grans èxits gravats a la ciutat. Les últimes pluges ajudaran al cultiu del calçot si no segueix plovent, fet que provocaria la podridura de les cebes. El sector preveu una bona collita a partir de finals de novembre, en un any marcat precisament per l'excés d'aigua. La IGP Calçot de Valls va produir l'any passat 15 milions de calçots. I en esports, el futur de Gordillo depèn del que succeeixi al camp del Lugo aquest diumenge. L'equip es troba a dos punts de la permanència sense símptomes de reacció. Situació similar però a la inversa, la que viu el CBT, on Berni Álvarez és qui amenaça la directiva en presentar la dimissió si no incorporen algun nou reforç a la primera plantilla de l'EVA. Són els titulars més destacats que ens deixa aquest dimarts i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Ja fa un any d'aquestes imatges. Milers de persones van sortir al carrer contra la decisió de la jutge Carmen Lamela d'enviar Jordi Sánchez i Jordi Cuixart a la presó acusats d'un delicte de rebel·lió per la concentració que hi va haver el 20 de setembre davant la Conselleria d'Economia, una conselleria que estava escorcollant la Guàrdia Civil. Un any després, a hores d'ara, s'estan repetint aquestes concentracions. Una d'elles a la presó de Mas d'Enric, al Catllà, on hi ha presa l'expresidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell. Al principi, l'Àlex Alonso ens ha dit que aquesta concentració estava a punt de començar. Àlex, ja ha començat ara? Continua sense començar, continua a l'espera que els representants i els organitzadors d'aquesta concentració, l'ANC i Òmnium Cultural, les entitats de les que eren presidents, Jordi Sánchez i encara és president a hores d'ara, Jordi Cuixart, comencin, pugin a l'escenari i donin el tret de sortida a aquest acte que congrega ara mateix unes 300 persones aquí a la presó de Mas d'Enric, un acte que arriba un any després que Jordi Sánchez i Jordi Cuixart fossin empresonats en un principi a la presó de Soto del Real, en Pasó,
en presó preventiva i que ara encara continuen a la presó de Lledoners, aquesta presó preventiva. Com dèiem, un acte, el d'avui, que ve a acabar o a continuar amb els nombrosos actes que s'han fet al Camp de Tarragona, al territori, des d'aquell 16 d'octubre del 2017. El d'avui, com dèiem, organitzat per l'ANC i per Òmnium Cultural, però també amb participació dels partits polítics. Hem pogut veure entre els assistents a aquest acte aquí a les portes de la Mas d'Enric, per exemple, el conseller d'Ensenyament, el torrenc Josep Bargalló, que està aquí per donar suport a aquesta concentració quan fa un any, en aquest primer aniversari de l'empresonament de Sánchez i Cuixart, també diputats dels partits independentistes, representants de la política municipal de diferents municipis del territori, per exemple, també el delegat del govern al Camp de Tarragona, Òscar Peris, també el podem veure ara aquí en primer pla, i just darrere seu el conseller d'Ensenyament, com dèiem, Josep Bargalló. Centenars de persones que es van apropant aquí a la presó de Mas d'Enric. Recordem que hi ha diverses concentracions convocades per aquesta mateixa hora en diversos punts del territori. Per tant, no hi ha una convocatòria, aquesta vegada, unitària en un mateix espai, com sí que n'hi ha hagut moltes vegades durant aquests mesos de concentracions. Primer, per l'empresonament de Sánchez i Cuixart, i després se'ls ha anat afegint la resta de presos polítics. Per exemple, des del 20 de juliol, el centre penitenciari de Mas d'Enric és escenari d'aquestes concentracions, des que la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, va arribar aquí al centre penitenciari de Mas d'Enric, procedent de la presó de Puig de les Basses. Un dia, aquest de l'aniversari de l'empresonament de Sánchez i Cuixart, que han aprofitat també els grups polítics, els grups municipals independentistes de l'Ajuntament de Tarragona, Esquerra, el PDeCAT i la CUP, per presentar, per anunciar que presentaran una moció al proper plenari que demani l'alliberament dels presos independentistes i el retorn dels exiliats. Una moció que, a més, volen que sigui el més generalista possible, el més àmplia possible, per poder incorporar partits com, per exemple, el Partit dels Socialistes de Catalunya. CUP, Esquerra i el PDeCAT portaran al proper ple de l'Ajuntament de Tarragona la moció per a l'alliberament dels presos polítics, coincidint amb el primer aniversari de l'empresonament del llavors president de l'ANC, Jordi Sánchez, i del president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart. Un text que no s'endinsarà a les qüestions fonamentals per fer realitat la República Catalana i que es basaran en els dubtes jurídics per l'acusació que plana sobre Sánchez i Cuixart. Això amb l'objectiu de sumar-hi Iniciativa Units per Avançar i el PSC. No només me referiria al socialista, me referiria també a Iniciativa per Catalunya. És claríssim que hi ha d'estar amb aquesta moció i també, per què no dir-ho, Units per Avançar. És important també que sembla que l'Amnistia Internacional reitera el dret d'ells a defensar la independència de Catalunya, a defensar la manera democràtica aquesta independència, i que estiguin a la presó és un atemptat a la llibertat d'expressió. Segons els republicans, el 20 de setembre del 2017 no hi va haver cap actitud violenta davant els escorcolls a la Conselleria d'Economia. Els acords de la moció que es debatrà al ple també reconeix la tasca de totes les persones que van fer possible el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Concentracions avui, com dèiem, arreu del territori per recordar l'empresonament fa un any de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Ahir el que es recordava són els 78 anys de l'afusellament del president de la Generalitat, Lluís Companys. Es va fer, per exemple, a Tarragona amb una ofrena floral que va plegar davant del monument de Companys diverses entitats, partits polítics i institucions tarragonines. De l'acte impulsat per la Comissió Lluís Companys se'n van desmarcar Ciutadans i el Partit Popular, que no van participar en l'ofrena conjunta que van fer regidors dels partits amb representació al consistori. Tampoc hi va ser present en aquesta ofrena la CUP. El cantautor cambrilenc Martí va posar la música a un acte que es va tancar amb el cant dels segadors. Dimissió al grup municipal de la CUP a Tarragona. El fins ara regidor i número 2 en les darreres eleccions municipals de la formació, Jordi Martí, ha presentat avui la seva dimissió, que ha vinculat a motius laborals, tot i que ha deixat clar que continuarà formant part del grup municipal. El substitut natural de Martí seria el número 3 de la llista electoral de la CUP l'any 2015, Marc Ferrer. Tot i això, aquest dijous, la formació anunciarà el nom de la persona que el substituirà al consistori com a regidor, acompanyant així a la portaveu Laia Estrada fins a finals del mandat del proper mes de maig.
I és que el món municipal ja mira a les eleccions municipals del mes de maig. L'altre nom propi polític del dia és el de Rosa Maria Ibarra, que tornarà a aspirar a l'alcaldia de Valls com a cap de llista del PSC. Ibarra revalida, doncs, el seu lideratge a Valls amb l'objectiu de canviar la ciutat, diu, a nivell intern i com a referent a l'Alt Camp i al Camp de Tarragona. En unes eleccions municipals on no volen parlar, diuen, d'independència, sinó del futur de Valls. Ara l'agrupació socialista iniciarà el procés d'elaboració del programa electoral d'Ideari Socialista, on es prioritzin els valors de la igualtat i la justícia social, i ho faran, diuen, apropant-se als diferents sectors vallencs. Volem tenir un contacte amb tots els sectors vallencs per saber quins són els seus inputs, quines són les seves necessitats, i això reflexar-ho en un programa que evidentment tindrà el nostre ideari, els nostres valors d'igualtat, de justícia social i de fraternitat entre tots els vallencs i vallenques. Més qüestions municipals. Després de l'acomiadament de 25 treballadors interins del Museu d'Història de Tarragona, Ciutadans reclama a l'equip de govern de l'Ajuntament que reaccioni i doti els equipaments patrimonials del personal necessari. El portaveu del grup Taronja ha assegurat que l'escassedat de personal, que s'ha reduït de gairebé 70 persones a una vintena, diu, no permet garantir l'exposició i manteniment adequats del patrimoni monumental de la ciutat. A banda, ha advertit que el procediment emprat per acomiadar els treballadors interins no és procedent. Viñuales, per tot plegat, ha demanat a l'equip de govern de l'Ajuntament un estudi sobre les necessitats reals dels edificis patrimonials i la contractació de més personal per fer-hi front. Afecta el nostre patrimoni, el millor i el fet diferencial més gran que tenim a la ciutat de Tarragona. És vergonyós que es tracti així el nostre patrimoni, perquè no és nostre. És de la humanitat, no ens oblidem. I no és només per nosaltres, és pels nostres fills. I tenim l'obligació ètica, moral i històrica de mantenir el nostre patrimoni per tal que arribi als nostres fills. I a més, si em permeten, hem de ser els que millors expliquin la història. No sé com podem explicar la història si ho tenim tancat. El primer tram del Raval de la Mar de Vilaseca pateix fins dijous restriccions de trànsit per millores a l'asfaltat. Les obres van començar aquest dilluns i afecten la circulació des de la plaça dels Països Catalans fins a la plaça Ramon Muntaner Cruïlla amb la Via Màxima. La via és de titularitat de la Diputació de Tarragona, que és també qui costeja aquestes obres amb un pressupost de 100.000 euros. L'objectiu és reforçar el ferm d'aquesta carretera que connecta els nuclis de Vilaseca i la Pineda i forma part de l'habitual protocol d'actuacions d'adequació viària encapçalat per la mateixa Diputació. Els vehicles es desvien per vies alternatives per adaptar-se al ritme d'aquestes obres de remodelació. Una manera de contagiar el sabor. El spray Fanta. ¡Wow! ¡Wow! Ya le he enfocado tarde de vosotros. ¿Me puedes coger aquí un poco el cargador? Ojalá que algún día pudiera moverme sin restricciones. ¡Yo soy loco! Ну что, на три? На два. 2 терабайта интернета в подарок. Segur que hem vist espais familiars en aquests anuncis com la Part Alta de Tarragona o el Pont Elevat del Port. Són alguns exemples que consoliden Tarragona com la ciutat catalana fora de l'àrea metropolitana de Barcelona que acull més gravacions al llarg de l'any. Tarragona aconsegueix així que les produccions que acull arribin a més espectadors. Així ha estat aquest any, aquest 2018, amb sèries com La Catedral del Mar o programes com Masterchef. En cartera hi ha el rodatge d'una producció de Netflix. La gravació a la platja de Tamarit de diverses escenes de fins a 4 capítols de la sèrie La Catedral del Mar és un dels clars exemples del perfil de produccions que han triat aquest 2018 la ciutat de Tarragona com a escenari. Un any que ha consolidat la ciutat com la que més gravacions acull anualment a Catalunya fora de l'àrea metropolitana de Barcelona, amb un centenar de rodatges, entre llargmetratges de ficció, espots publicitaris o programes especialitzats en viatges. Des del Patronat de Turisme de Tarragona es vol posar encara més l'accent en aquest tipus de productes que permeten tenir a la ciutat
creat una projecció tant a nivell estatal com internacional, difícilment abastable amb campanyes de promoció pròpies. És per això que es continua apostant per la Tarragona Film Office, que aquest dimarts ha presentat la seva nova imatge per continuar a mantenir les bones xifres actuals, però potenciar produccions que arribin a un major nombre d'espectadors. Un nombre de produccions segurament quan acabi l'any serà semblant a l'any d'any passat o potser una mica superior, però realment creiem tots que és més important és la qualitat, tampoc és qualitat sinó l'impacte en aquest cas, que la quantitat de produccions, perquè a vegades hi poden haver produccions molt menors, que l'impacte que deixen a la ciutat és també molt menor i creiem que a vegades, inclús si tenim menys produccions però són que tenen un impacte impressionant, doncs hem d'apostar per aquestes. La mateixa línia segueix la proposta de nova ordenança que està treballant el govern tarragoní per facilitar els tràmits que han de dur a terme les productores que vulguin gravar a Tarragona i que s'espera es pugui aprovar a inicis de l'any vinent. Salou encara el tram final de la temporada alta amb el Rally de Catalunya com a principal atracció, però no és l'única, perquè la 7a edició del Rally d'Etapes de Salou també es farà coincidint amb el Rally de Catalunya. Es farà del 19 al 28 d'octubre, coincidint així amb aquesta prova automobilística. En la ruta gastronòmica de tardor hi participen un total de 30 establiments que oferiran una etapa acompanyada d'un quinto per 2,5 €. L'organització reparteix llibrets amb la informació de les tapes i un mapa amb les seves localitzacions. A més, amb un mínim de 10 segells, els clients entraran en el sorteig de diferents premis oferts per l'Associació de Comerciants i Empresaris de Salou. La ruta també comptarà amb la versió pels més petits, amb el mini ruta d'etapes de Salou que ofereix mini degustacions especialment ideades per als infants. Intentarem, evidentment, enquadrar només, és molt important el Rally d'Etapa amb el Rally de Catalunya, però nosaltres entenem que també li tenim de donar una miqueta més, prolongar una miqueta aquesta setmana o aquests 15 dies que toca realment al final de la temporada i costa a vegades molt moure el comerç, no? I, bueno, i això jo crec que és una iniciativa que no podem deixar perdre. No ens movem encara de taula perquè després dels aiguats dels últims dies, els pagesos del Camp de Tarragona passen ara de mirar el cel a mirar la terra. I sembla que en el cas del cultiu de calçots, les pluges no perjudicaran la collita si no segueix plovent. Aviat començarà el procés de calçar les cebes. La terra és humida l'endemà de la tempesta, però no en excés en aquesta finca del terme municipal de Valls. Hi ha plogut amb força, però els aiguats no han fet mal a les plantacions de calçot. Al contrari, evitaran haver de regar de forma artificial durant uns dies. El problema vindrà si segueix plovent. Bé, és un moment delicat pel calçot, perquè la ceba s'ha de podrir per natural, regar no així o per natural, però amb tanta pluja pot perjudicar el calçot. Però bé, en principi s'acabaran les pluges, la terra colarà l'aigua i si fa bo tiraran igual els calçots. Suposo que finals de novembre o així, ja en començarem a tenir. I si les cebes podreix abans, la collita de calçots podria reduir-se. Aquest any la temporada va començar marcada ja per les pluges. En alguns punts la plantació de les cebes va haver d'esperar uns dies, però finalment es va poder fer dins del termini. La indicació geogràfica protegida Calçot de Valls espera revalidar les xifres de 15 milions d'unitats de calçots. De calçots n'hi haurà, si no hi ha cap novetat molt extra. No? L'any passat van fer uns 15 milions d'unitats de calçots etiquetats com a Calçot de Valls. Fa un parell d'anys o així que estan més o menys per la mateixa quantitat. De socis més o menys som els mateixos, el que sí que aconseguim és més quantitat, cada soci va produint més quantitat. Doncs esperem a veure si no igualem, a veure si podem superar aquesta quantitat de 15 milions d'unitats. La IGP Calçot de Valls manté el nombre de productors mentre treballa per incrementar la producció de calçots per cada ceba grillada, amb la selecció cada cop més acurada de les llavors. Així arribem avui al moment de la pausa. Tornem tot seguit amb més informacions. Amb els esports explicarem que el futur de José Antonio Gordillo Nàstic depèn del resultat que es produeixi aquest diumenge al camp del Lugo amb l'equip en zona de descens i sense símptomes per l'esperança. Tractarem la situació del conjunt grana i també la del CBT, on curiosament el cas és similar i alhora oposat al del Nàstic. Berni Álvarez presentarà la seva dimissió si el club no incorpora algun reforç durant les tres properes setmanes. L'entrenador lamenta la falta d'efectius i altres problemes de funcionament diari de la plantilla.
A la segona part també anirem fins al Parc Samà de Cambrils per endinsar-nos en les Scream Nights, l'anomenat com a part del terror més gran d'Europa. Fins al 10 de novembre s'oferiran diferents espectacles i túnels del terror, a més d'activitats familiars de dia. Passarem por després de la publicitat. Fins ara mateix. La situació del Nàstic a la Lliga és complicadíssima. Portem només 9 jornades, però perilla ja el futur de l'entrenador, Sergi. Què tal? Bona nit. Tal qual, ara mateix no queda clar si d'aquí una setmana Gordillo seguirà sent l'entrenador del Gimnàstic de Tarragona. Fa unes hores hi va haver reunió del Consell d'Administració. S'ha decidit, com a mínim, mantenir-lo de cara a aquesta setmana, diumenge, Lugo Nàstic. El que passi en aquell partit pot marcar si Gordillo continua o no a la banqueta. Recordeu, el Nàstic ara mateix a 2 punts ja de la zona de permanència i el pitjor, més enllà de la taula, són les sensacions. Una victòria, 3 empats i 6 derrotes és fins ara l'estadística del Nàstic a la segona divisió. L'equip no ha guanyat com a visitant i a casa han sumat tan sols 6 dels 21 punts possibles. Les lesions no ajuden i futbolistes imprescindibles han caigut, especialment a la zona defensiva. La planificació de l'estiu va ser polèmica i algunes incorporacions van arribar a les acaballes del mercat sense temps per adaptar-se. Però la Lliga no esperarà el Nàstic, tampoc l'entitat, el seu entrenador. Una derrota a Lugo podria escriure l'epíleg del màxim responsable del primer equip grana. Gordillo pateix. Sí que es verdad, me afecta, te diría que no, pero sí que me afecta. Luego sí que tengo la capacidad en el entrenamiento de enchufarme al 100% y en los partidos y en la charla cuando estoy con los jugadores. Tengo, yo creo que eso es bueno, que me sé aislar perfectamente. Luego en casa sí que es verdad que lo paso mal, te mentiría. Pero bueno, esto es así, esto es trabajar el miércoles, el jueves, llegar a Lugo, ganar. Part de la grada critica l'entrenador per les seves decisions. Altres apunten al director esportiu, Arnal Llibert, per la planificació prèvia. És ja la tercera campanya consecutiva en què el Nàstic camina sense rumb i les conseqüències, sigui de qui sigui la culpa, les pateixen també els futbolistes. Es cierto que hay jugadores que tienen un nivel para el pase o una calidad que no lo están demostrando y que en estos momentos un pase de fácil para nuestros jugadores, pues en estos momentos pues no llegan donde tienen que llegar o tenemos pérdidas que nos cuestan pues una ocasión de gol. L'equip treballarà a partir d'aquest dimecres per preparar el Lugo Nàstic de diumenge a les 4 de la tarda i que pot revifar o acabar amb l'etapa de José Antonio Gordillo a Tarragona. Va, una petita bona notícia. Els futbolistes Barreiro i Josu han abandonat la infermeria del Nàstic. En principi podran arribar a temps al partit d'aquest cap de setmana al camp del Lugo, diumenge, 4 de la tarda. Del possible ultimàtum del Nàstic a Gordillo, a l'ultimàtum de Berni Álvarez al Club Bàsquet Tarragona. Fa moltes i moltes setmanes que Berni demana reforços a la Lliga EVA. Considera que la plantilla és molt justa i incapaç de fer front a qualsevol tipus de problema en forma de baixes per lesió. A més, es queixa Berni de certes situacions incòmodes en el dia a dia dels entrenaments, en la rutina de la primera plantilla. En definitiva, 3 setmanes té el club per trobar solucions o serà Berni qui presenti la dimissió? El missatge no és nou i s'ha repetit des de la pretemporada. La plantilla és curta i no té capacitat de resposta davant absències importants, especialment les que afectin el joc interior. De moment, el CBT aguanta el tipus d'empentes i rodolons, però treballa la setmana gairebé sense efectius. Aquesta l'ha començat amb només 5 jugadors, perquè Adrià Duc i Ferran Torres arrosseguen molèsties i Pape Mbaye pateix fascitis i una ferida a la còrnia. Berni exigeix un fitxatge i millores en la planificació interna de l'entitat, o podria marxar en 20 dies. I això fa que perilli una mica la idea de temporada que almenys jo tenia al cap i que crec que el club hauria de tenir al cap, així que haurem de prendre una decisió, jo crec, espero, per ficar-nos d'acord i per tirar endavant la situació, canviant diverses coses, entre elles, com et dic, les condicions d'entrenament segurament i poder aportar algun jugador més a la plantilla com estava previst a l'estiu. El cara o creu de Berni Álvarez a la directiva sorgeix després de la primera derrota del curs a la Lliga EVA, en un partit en què els blaus ja van competir limitats d'efectius. Tot i això, continuen a la part alta amb 3 victòries en 4 jornades. El fet d'anar guanyant, jo ho segueixo dient, que les coses
a nivell del dia a dia no anaven bé i que això a la llarga ho pagaríem. No, no vol dir que estic convençut que l'equip està capacitat per fer una bona temporada tal com està, però bueno, també està clar que jo crec que hem d'aspirar a estar el més amunt possible. El següent compromís del CBT arribarà diumenge a la pista del Calvià, Balear, Cué i que encara no ha guanyat. Seguirem pendent, recordeu, diumenge, 6 de la tarda, en directe aquí a TAC12, també Lliga EVA, des de Salou, Salou, Esparreguera. Aquest senyor va ser el 22 del món al rànquing ATP, una autèntica barbaritat. És de Sant Carles de la Ràpita i es va retirar la temporada passada. Aquí el tenim, en una visita de fa uns anys, al Club Tenis Tarragona. I tornarà a partir a dilluns, perquè se celebrarà l'Open de Tenis Costa Daurada, un torneig dirigit especialment als joves, als futurs tenistes de la demarcació i d'arreu de Catalunya. Es vol que totes les promeses i participin fins al proper 28 d'octubre. El premi poder creuar-se al quadre competitiu amb el mateix Albert Montañés, que tot i estar retirat del rànquing professional, participarà d'aquest Open Tenis Tarragona Costa Daurada, on també hi haurà quadre femení. Temps ja per la cultura, els espectadors que aquest divendres vagin a veure el Teatre de Tarragona la representació de l'obra El fantasma de Canterville podran seguir-la amb el text a la mà. L'Ajuntament, Arol Editors i Repsol coediten una col·lecció de llibre que recollirà els textos de les obres representades en la cartellera dels teatres de Tarragona. Aquestes obres es podran adquirir a un preu de 5 euros el mateix dia de la representació. Es trobaran també les llibreries i es preveu distribuir-les als centres escolars. Del primer llibre de la col·lecció se n'han fet 800 còpies en total, però el tiratge pot variar depenent de la popularitat del text representat. Penseu també que això és, comencem ara, vull dir que també dependrà una mica de la demanda que hi hagi, de les vendes que hi hagin per augmentar el tiratge i de la distribució que després se pugui fer als instituts, si hi ha una bona acollida, o sigui, 300 i 500 és un punt de partida. Aquesta edició depèn una mica del títol de l'obra, no? S'apropa a Tots Sants i amb la festivitat dels morts, les ofertes que s'inspiren en el món del terror o la festa del Halloween. Al Camp de Tarragona s'acaba d'estrenar les Screen Nights al Parc Samà de Tarragona, una iniciativa que es comercialitza com el parc de terror més gran d'Europa. L'esdeveniment va rebre dures crítiques a les xarxes socials en la primera nit d'obertura. Els organitzadors ja han demanat disculpes a través del seu compte oficial. Asseguren que han treballat per solucionar totes les incidències detectades. Cadàvers en estat de descomposició, xeringues i medicaments abductors estat de salubritat i un inacabable entramat d'escenes de terror en ple Parc Samà. El considerat com el parc de terror més gran d'Europa ha obert portes aquest cap de setmana a Cambrils després de mesos de preparació. L'històric parc transforma les seves 14 hectàrees en 7 passatges del terror i seu de 4 espectacles fins al 10 de novembre. Sí, la veritat és que teníem moltes ganes, no?, de començar ja, ja portem molt de temps preparant, treballant perquè això sortís i hem passat moltes hores, moltes nits sense dormir, però jo crec que ha quedat molt bé. L'aposta plega prop d'un centenar d'actors i actrius en un recinte patrimonial que ja és un referent històric. Pel Patronat de Turisme de Cambrils, la iniciativa ha de suposar un nou pas cap a la desestacionalització turística. Una de les línies de treball del Patronat de Turisme és justament intentar allargar al màxim la temporada i bé, aquesta és una acció que comença avui però que s'allargarà fins a mitjans de novembre i en la qual hi haurà diferents parts. Aquesta parc, podríem dir, temàtic de la por, però després, el dia, durant el dia, també hi haurà activitats familiars al voltant de Halloween. I és que les Scream Nights complementen les 12 nits de terror amb jornades familiars per menors de 15 anys ambientades en la festa del Halloween, sobretot amb tallers relacionats amb el món de la por o les disfresses. Moment ara per repassar com cada setmana els continguts més vistos a la pàgina web de TAC12. Els forts aiguats caiguts en els darrers dies al territori ens han deixat nombroses imatges de la força de l'aigua, però segurament la més impactant va ser el passat dimecres, quan dues dones van ser arrastrades per la corrent a l'Avinguda Països Catalans de Tarragona, fins a sota d'un vehicle aparcat, i van necessitar la intervenció dels bombers per salvar-les d'acabar ofegades. El dia següent, al Notícies 12, parlàvem amb un dels bombers que van participar del rescat, Felipe del Campo, que assegurava que no van fer res excepcional, sinó la seva feina, i agraïa la col·laboració ciutadana,
bàsica per aconseguir treure les dues dones de sota del cotxe, tot i la gran força de l'aigua. Aquesta ha estat la notícia més vista a la web de TAC12 en els darrers 7 dies. I l'altre gran tema d'actualitat de la passada setmana va ser la victòria de la Colla Vella dels Xiquets de Valls al concurs de castells, 18 anys després de l'anterior triomf rosat. És per això que El Finet i pel Mig va ser el programa preferit dels internautes. En aquest rebíem al plató el cap de colla i el president de la Colla Vallenca per fer un exhaustiu repàs de la seva victòria a la Tarra Quarena Plaça. També repassàvem el paper de la resta de colles participants. Tots els continguts de TAC12 es poden recuperar a la pàgina web www.tac12.tv. Xavier Pagès Corella dirigeix l'orquestra del Reial Cercle Artístic de Barcelona en un dels concerts que proposen mensualment al Teatre Principal Els Amics de la Música de Valls. En aquest cas, amb la presència de la tenora de Jordi Molina, l'orquestra va repassar temes de Peles Mestres, Pep Ventura, Xavier Montsalvatge i Eduard Toldrà. Amb la seva música avui ens acomiadem, que acabin de passar un molt bon dimarts. Adéu-siau.